institucional d'ahir. Sí, i que està fixat al ple del Senat divendres per l'aprovació definitiva de l'aplicació del 155 i el Consell de Ministres que Rajoy convocarà just després de l'aval de la Cambra Alta. Demà, el judici de la Gürtel entra en la recta final amb els informes dels fiscals i tots els acusats estan obligats a ser presents a la sala. Dilluns i dijous, CaixaBank i Banc Sabadell convoquen els Consells d'Administració de les noves seus de València i Alacant, respectivament. Copa del Rei de futbol, anada dels setzents de final, dimarts Múrcia-Barça i dijous Tenerife-Espanyol i també Lleida-Reial Societat. Divendres comencen les fires de Sant Narcís a Girona. Dissabte, 46a edició dels Premis Octubre a València. La matinada de diumenge, canvi d'hora. S'han d'endarrerir els rellotges per passar a l'horari d'hivern. I el Gran Premi de Malàisia, diumenge, Marc Márquez es pot proclamar campió del món per 6a vegada i seria el quart títol en MotoGP. Tot seguit, el temps, l'espai internet, el 30 minuts sobre els 100 anys de la Revolució Russa, un reportatge del nostre corresponsal, Manel Elias, i després Economia en colors. Avui sobre tramposos, mentiders i estafadors. Ens acomiadem recordant la gran figura de Pau Casals, avui fa 44 anys, que va morir. Que passin una bona setmana. Bona setmana. I am a